Per primera vegada, Torrent acull el 7è encontre intern de rescat en accidents de trànsit i el primer encontre de trauma. Més de 100 bombers participen en aquestes jornades que pretenen millorar la formació dels professionals. Sí, per una banda, el lloc on ens trobem ara, que és una espècie de tallers per a que els bombers residisquen lliçons i pràctiques sobre com actuar en cada un dels accidents de trànsit que es van produir, atenció als xiquets, a les cadires especials per a xiquets, atenció als vehicles que estan volcats. Així, en principi, en aquesta plaça el que es tracta és que vagin aprenent com tenen que actuar en cada situació en què es puguen trobar. Un esdeveniment que no solament està dirigit als professionals, sinó que també està destinat al públic en general. I l'oportunitat que tenim en aquests moments en Torrent és veure com treballen els bombers i el personal també sanitari en un cas d'un accident, sobretot així el que tot se veu és accident de vehicles, però també en un accident que pot ser un accident laboral i sobretot comprovar de quina manera tant protecció civil com bombers, com el que és un personal sanitari, té que treballar conjuntament per a poder traure el que ells diuen una excarcelació d'una persona en un vehicle en un moment d'accident. A més, els bombers també protagonitzen una competició en la qual els dos primers equips classificats participaran en la trobada nacional que es celebrarà a Bilbao del 10 al 14 de juny.